Per tant, en l'àmbit de les pèrgoles en tenim 12, doncs, que tot just estem finalitzant, darrere aquí mateix en tenim una, i en farem 10 més, 4 que estan a punt d'acabar-se i 6 més que iniciarem ben aviat. Les pèrgoles són un element, podríem dir, molt interessant perquè ens permeten relacionar-nos, doncs, fora de l'àmbit domèstic i relacionar-nos en l'àmbit, doncs, de les activitats i en l'àmbit quotidià. Per tant, sortim de casa, sortim dels terrats i ens situem, doncs, en l'espai públic, i també en l'espai públic demostrem que podem ser generadors d'energies renovables, i en l'exemple que tenim avui, a més, doncs, lliguem diferents necessitats. En aquest cas, per exemple, hi havia un reclam de poder disposar de sombra en l'espai dels jocs infantils, i a la vegada teníem una necessitat que era poder, doncs, dotar de tota la lluminària, doncs, poder-la dotar-la d'energia. És un dels projectes que ens agrada perquè, a més, convertim les plaques solars en un element arquitectònic, podríem dir, quotidià. Per tant, hi ha tot un element de sensibilització.